L'Alícia cau al mar. Una vegada l'Alícia va anar al mar i se'n va enamorar. Oh. I no volia sortir mai més de l'aigua. Xau! La mare li deia... Alícia, surt de l'aigua! Però l'Alícia pensava... Em vaig a quedar aquí fins que em torni. Per la nit es mirava les espatlles per veure si hi havia les cotaletes. A veure... Però l'únic que trobaven eren granets de sorra perquè no s'havia dutxat prou bé. El dia següent l'Alícia va anar a la platja i va veure un noi que recollia petxines. I li va preguntar... Tu saps com es pot una peix? Ara ho veuràs. Xop! I se'n van nedant un minut, dos minuts, tres minuts, fins que en el seu lloc va aparèixer un dofí. Que van ajudar amb l'Alícia. Quan el dofí es va cansar, va tornar el noi que recollia petxines. I li va dir... Has vist com és de fàcil? Però no sé si ho podré fer. Vinga, prova-ho! Xop! I l'Alícia es va tirar l'aigua i va caure en una petxina que estava d'allò... I no podia sortir. Va tirar amb força cap a dalt. L'ajudem? I l'Alícia va sortir de l'aigua. No li va voler explicar això a ningú. És un secret. Però, ja, li vaig explicar. És un secret. És un secret.